Fa 26 anys que Porreig, l'agrupació fotogràfica del Centre Quitxella Excursionista, organitza el concurs de fotografia projectada, una especialitat que pretén mostrar creacions artístiques i composicions pensades per ser vistes en gran format. Si bé al principi el concurs era de diapositives, enguany ha estat la primera edició en la que només s'han acceptat fotografies digitals, després d'uns anys de convivència entre el format analògic de tota la vida i les noves tecnologies. Cada edició es proposa un tema a partir del qual els participants presenten les seves propostes. Enguany el motiu central eren els ous. Ha sigut una mica per tocar els ous, o sigui, per fer pensar la gent. És un tema que pot ser complicat. Els autors, a vegades, doncs, si els que veguin les fotografies, doncs n'hi ha de lo més senzill, que és agafar un sol ou sense res més i fer la fotografia d'un ou, i les coses més més inimaginables de tractar l'ou de totes maneres, i a més, doncs, alguna que ens ha fet unes composicions bastant interessants. En total, 97 fotografies s'han presentat a concurs, amb participants vinguts d'arreu de Catalunya, la Península Ibèrica, Europa i Sud-amèrica. El segon premi ha estat per la porrejenca Maria del Carme García, mentre que el guanyador ha estat el sitgetà Andreu Noguero. Després d'aquesta primera edició, exclusivament digital, el concurs ha iniciat una nova etapa oberta definitivament a tot el món. Ara hi ha molts canals per aconseguir que noves propostes, nova gent, participi en certàmens com aquest, i és més fàcil. Llavors, potser ens hem de donar a conèixer més amb d'altres, i normalment es fa boca a boca o coneixent. Llavors, segurament s'ha de fer així, però senzillament per anar creixent, res més. Ja es fa bé, però hem d'anar a buscar potser una mica més de públic, que ara tecnològicament es pot fer. I realment el que s'ha de veure és el resultat, i el resultat és que han sigut unes fotos espectaculars. El tema, que era un tema que era tan senzill com ou, o un ou, o els ous, doncs veus que significa tantes i tantes altres coses per la gent que té aquesta sensibilitat de tirar aquestes fotografies. I llavors, realment, és una experiència poder veure com realment un tema tan senzill es transforma en art, que és el que heu fet tots els participants. El concurs de fotografia és tot un clàssic dins els actes culturals que s'organitzen aquests dies a Porreig, coincidint amb la Festa de la Corrida.